Mercè, sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Els pagesos col·lapsen el centre de Madrid en una nova jornada de protestes per reivindicar millores en el sector. Gairebé mig miler de tractors han recorregut diverses avingudes de la capital espanyola i s'han concentrat davant la seu del Ministeri d'Agricultura per reclamar noves polítiques d'impuls a la pagesia i la ramaderia. Desenes d'agricultors ebrencs també s'han desplaçat a Madrid amb transport públic per fer sentir la veu de la pagesia ebrenca demanant noves condicions i millores polítiques per al sector primari. Per Catalunya retreu al PSOE la gestió que està fent de la protecció del Delta de l'Ebre. El diputat Josep Maria Cruzet ha recriminat a la ministra de Transició Ecològica la falta de mesures efectives per a evitar l'erosió i la regressió. Al seu torn, Teresa Ribera ha defensat l'acció de govern estatal i ha refermat el compromís per mobilitzar els sediments. Inicien l'enderroc de les cases de la plaça de l'Absis de Tortosa, que s'havien declarat en ruïna després de ser afectades per un incendi. La importància patrimonial de l'entorn i la morfologia de la trama urbana fan que els treballs avancin amb cura. L'accés a la plaça estarà tallat per a vehicles i vianants mentre durin les obres. El despatx Dau Arquitectura ha guanyat el concurs per a la restauració de l'antic convent de les monges d'Amposta. La proposta donarà protagonisme al pati que estarà obert als visitants i serà autosuficient energèticament mitjançant la instal·lació de plaques solars. Un cop la rehabilitació estigui enllestida, que es preveu en 2 anys i mig, l'edifici acollirà l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta. L'atleta d'escó Hailu Strampes aconsegueix un nou rècord de Catalunya sub-20 en la modalitat de javelina, amb una marca de 68,06 metres al Campionat de Catalunya de llançaments menors. Strampes va començar la seva carrera esportiva jugant al futbol dins de les equips inferiors del Nàstic i va continuar mostrant la seva potència en la mitjana distància de l'atletisme. L'any Vergès començarà esta tarda coincidint amb la commemoració del 10è aniversari de la mort del poeta tortosí. Entre les diverses activitats organitzades per l'Ajuntament de Tortosa al llarg de l'any, en destaquen un premi literari, un congrés al voltant de la seva figura i la dignificació de l'espai Vergès, situat al Parc Municipal Teodor González. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Els agricultors protesten al centre de Madrid per la situació que es viu al camp. Prop de mig miler de tractors han recorregut diverses avingudes de la capital espanyola i s'han concentrat davant la seu del Ministeri d'Agricultura per reclamar noves polítiques d'impuls a la pagesia i a la ramaderia. La protesta ha comptat també amb la participació de desenes de pagesos ebrencs que s'han desplaçat fins a la capital en transport públic per fer sentir també la veu dels agricultors ebrencs demanant noves condicions i millores en les polítiques per al sector primari. Prop de mig miler de pagesos catalans s'han concentrat a Madrid per reclamar noves polítiques per al sector primari. S'han unit a les columnes de tractors que han arribat d'arreu de l'Estat i que han recorregut algunes de les avingudes de la capital espanyola per reivindicar preus més justos, noves restriccions per als productes de fora de la Unió Europea i una reducció de la burocràcia per a les activitats agràries. El moviment que s'ha iniciat de protestes, fins que no hi hagi resposta, jo crec que no es té que parar, i la gent també creu que no es té que parar fins que no tinguem respostes reals a les nostres legítimes demandes. Desenes de pagesos ebrencs han participat també en la protesta i han arribat en tren des de les estacions de Castelló i Saragossa. Han fet sonar la veu dels productors ebrencs a l'hora de reclamar millores per al sector i també noves mesures per a combatre la sequera i fer front a la regressió del Delta de l'Ebre. A les Terres de l'Ebre, evidentment, ens interessa llançar des coses que haurien d'arreglar-se. Tema productes químics, tema competència desleal, tema que nosaltres contaminem quan no contaminem. Ara, les Terres de l'Ebre, hem d'espavilar-nos i aconseguir algo que no sigui
que us lleven l'aigua sense cap res. No hem de consentir que ens traguin l'aigua. Que cap producte que aquí no s'utilitza es pugui utilitzar en productes que venen de fora. I llavors, avui, estant a Madrid, aprofitem per dir que volem eleccions al camp. De l'any 77 que no se'n fan. Volem una que sigui democràtic, lliure, i que els pagesos i pageses puguin elegir els seus representants. Durant la mobilització s'han viscut alguns moments de tensió que han acabat amb càrregues policials per impedir que la manifestació se saltés el recorregut establert. Junts per Catalunya ha retret al govern central la gestió que està duent a terme en la protecció del Delta de l'Ebre. El diputat Josep Maria Cruzet ha retret a la ministra de Transició Ecològica la falta de mesures efectives per a protegir l'erosió i la regressió, i també la falta de mà estesa amb els agents del territori. La ministra, per contra, ha defensat l'acció del govern estatal i ha refermat el compromís per mobilitzar sediments i també redefinir la línia de costa i protegir-la amb l'anomenat deslinde. Junts per Catalunya ha retret al govern de l'Estat la seva falta de compromís, diuen, en la protecció del Delta de l'Ebre i la lluita contra la regressió i la subsidència. El diputat tarragoní de Junts, Josep Maria Cruzet, ha retret al govern central la seva falta d'acord amb el territori i ha reclamat més fons als pressupostos de 2024 per tal de protegir el Delta de l'Ebre i també que es treballi conjuntament amb el territori, els agricultors del Delta i també amb el govern de la Generalitat, amb el Pla Delta i la taula de consens. Incorpori la taula de consens del Delta en la comissió bilateral amb la Generalitat de Catalunya. Encaixi el que estableix el Pla Delta en el seu Plan de Protecció del Delta de l'Ebre. Paralitzi els expedients de delimitació fins que els punts anteriors no s'hagin acomplert. I com que les paraules ja no són suficients i tenen en marxa uns pressupostos, mobilitzi per aquests pressupostos del 2024 els recursos necessaris per executar immediatament les actuacions de consolidació de la morfologia del Delta de l'Ebre que recull el Pla Delta. Per la seva banda, la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha retret la inacció de Junts, diu, durant la seva etapa al govern de la Generalitat, amb el conseller Damià Calvet, i també ha volgut posar en valor accions del govern estatal, com ara la mobilització de sorres feta l'any passat amb un pressupost de 4 milions d'euros per tal de protegir les zones més vulnerables, o també el pla pilot que s'està duent a terme per tal de mobilitzar sediments des de les preses de Riba-roja d'Ebre o Mequinensa. Disponemos de un modelo matemático basado en inteligencia artificial que nos permitirá estimar la emisión de sedimentos para cada caudal, velando porque todo ello funcione de la mejor manera posible y sin generar riesgos mayores por la calidad, por la aportación de estos sedimentos. En noviembre de 2023 se iniciaron las primeras pruebas piloto para movilización física de sedimentos retenidos en el embalse de Riba-roja. A lo largo del segundo trimestre de 2024 iremos avanzando en otras fases de este proyecto piloto. La interpel·lació s'ha dut a terme al ple del Congrés dels Diputats d'avui dimecres. Les entitats ecologistes i ambientalistes de les Terres de l'Ebre han promogut el manifest Xarxa Aigua Ebre, que reivindica una gestió de l'aigua eficient i sostenible i a la vegada rebutja qualsevol forma de transvasament de l'Ebre. A més, denuncien manca de transparència en la comunicació de les dades sobre la comunitat, com la qualitat de l'aigua potable, la contaminació dels aqüífers i la carència d'un manteniment adequat de les canonades. Les entitats demanen també mesures urgents per millorar la gestió de l'aigua, com ara reduir les fuites de la xarxa d'aigua potable de Catalunya, on es calcula que es perd prop d'un 25% de l'aigua subministrada. També insten a promoure l'ús de l'aigua regenerada, a protegir l'agricultura i la ramaderia de proximitat i a tirar endavant mesures sostenibles de protecció del Delta de l'Ebre. Perquè creiem que fer xarxa al territori és molt important i coordinar-nos tots per a fer accions conjuntes i treballar temes conjunts, doncs això és vital per a un territori com el nostre. La idea és treballar en continuïtat i poder, doncs, bueno, implicar el major número de persones i el major número d'accions, perquè d'això d'alguna manera el que fa és enfortir-nos com a entitats, però també com a territori, perquè a més és necessari que estiguem actius, perquè si no les agressions sobre l'Ebre i les Terres de l'Ebre són constants. Bueno, l'aigua potable tenim nivells de contaminació seriosament preocupants. Per una banda, per exemple, tenim problemes de contaminació per nitrats, que estan vora el límit,
hi ha costosos sistemes d'osmosi que s'han posat en funcionament, però no s'enfronta d'arrel el problema, i el problema és que se continua contaminant. I si se continua contaminant, pues continuarem en aquesta situació i en perill per a la salut de tots. I aleshores s'ha d'evitar que es contamini i després s'ha de buscar com a regenerar els aqüífers. I l'Associació Poble Vell de Corbera d'Ebre ha fet pública la seva dissolució. El missatge s'ha fet públic aquest dimarts per mitjà d'un comunicat a les xarxes. Si bé la decisió ja havia estat presa fa prop de 15 dies, segons ha pogut saber el portal ebredigital.cat, la nota informativa del cessament de tota activitat organitzativa i de gestió del monument. Després d'agrair tot el suport rebut per part dels socis tan actuals com del passat i dels milers de persones que han visitat el Poble Vell, el comunicat remet a partir d'ara qualsevol actuació relacionada amb aquest espai patrimonial a l'Ajuntament de Corbera d'Ebre. Això podria suposar l'acomiadament de les tres persones, una jornada completa i les altres dues a mitja jornada, contractades per aquesta entitat. I també obre interrogants encara per respondre com qui es farà càrrec del fons documental. Cal tenir en compte que l'associació estava adherida al COMEBE, el Consorci Memorial d'Espais de la Batalla de l'Ebre, que sembla l'organisme més adequat per fer-se càrrec en un futur d'un patrimoni que preveu una inversió de gairebé 3 milions d'euros per part del Departament de Justícia de la Generalitat. Una altra opció podria ser la creació d'una nova fundació. L'Ajuntament de Tortosa ja ha iniciat l'enderroc de les cases de la plaça de l'Absis, que s'havien declarat en ruïna després de ser afectades per un incendi. Els treballs s'estan realitzant amb cura, atesa la morfologia de la trama urbana, l'antiguitat i l'estabilitat del conjunt patrimonial de l'entorn. L'enderroc es fa de forma manual i afecta quatre immobles. Mentre s'executen els treballs, es mantindrà tallat l'accés a vehicles i vianants per la plaça de l'Absis. L'Ajuntament estudiarà ara quines accions es realitzaran al lloc, ja que hi havia prevista la construcció d'habitatges socials. Són quatre les cases que s'enderrocaran en aquesta primera fase, perquè són les quatre que els tècnics ens van dir que eren les que estaven en perill imminent. Per tant, nosaltres de manera imminent només han pogut actuar en aquestes i, per tant, la resta de cases s'hauran d'enderrocar en una posterior fase que no està relacionada amb l'episodi que vam viure aquests dies d'aquest incendi. No estava ara damunt de la taula, perquè també sabeu que hi ha altres projectes d'habitatge i al final els recursos són finits, però el que sí que és evident és que ara hem hagut d'avançar l'enderroc arran d'aquest incendi i, per tant, a partir d'això haurem de revisar què fem, com actuem, la temporalitat, el projecte i, sobretot, el més important, el finançament. L'Ajuntament de Tortosa incorporarà la figura dels hereus a les festes de la Cinta, que juntament amb les pubilles representaran les diferents entitats del municipi. Així ho han avançat l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, i la regidora de Festes, Dolors Bel, que han recordat que la figura de l'hereu ja s'ha afegit a la majoria de localitats veïnes i que també era necessari incorporar-la a les festes majors de Tortosa per tal d'avançar en la igualtat entre homes i dones des de totes les vessants. La figura de les pubilles i els hereus forma part de l'inventari del patrimoni cultural immaterial de les Terres de l'Ebre. Entenem que en ple segle XXI i avançant en la igualtat entre homes i dones, pensem que cal fer el que han fet moltes de les poblacions del nostre territori, i és que també, més enllà de la figura de les pubilles i pubilletes, també es pugui incorporar la figura dels hereus i dels hereus infantils. Ho anunciem ara perquè sabeu que les entitats estan ja en procés d'elecció de les pubilles i, per tant, a partir d'ara també podran elegir també la figura de l'hereu i que, per tant, durant tots aquests mesos s'aniran fent els diferents processos a nivell de cadascuna de les associacions i entitats i que, per tant, quan arribi la Cinta 2024, per primera vegada a la història tindrem presència d'hereus i hereus infantils. I de Tortosa anem ara a Amposta, perquè l'Ajuntament de la capital del Montsià ha presentat el projecte guanyador del concurs d'idees per a la restauració de l'antic convent de les monges, que ha estat el de Dau Arquitectura, un projecte que vol rehabilitar l'antic convent per a ubicar-hi l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta. Des de Dau Arquitectura, amb aquesta proposta, pretenen conservar l'edifici i integrar-lo a la ciutat. En aquest sentit, es vol donar protagonisme al pati per a obrir-lo als visitants i poder
posar en valor el convent. L'edifici tindrà una planta baixa, plantes superiors i una planta subterrània que es dotarà de llum natural. A més, especificaran els carrers adjacents, una rehabilitació a la que se li afegiran plaques solars perquè sigui autosuficient. El cost total de l'obra serà de prop de 5 milions d'euros, una part de la qual estarà finançada per l'Estat. S'espera que pugui estar enllestida en 2 anys i mig. Un projecte que s'ha adjudicat al voltant de 500.000 d'euros, el que és la redacció d'este projecte, i que acabarà canviant la configuració tal com la coneixem, no només de l'edifici, sinó de tot l'entorn, perquè també incorporem la pacificació dels carrers adjacents. Sabem que és un projecte llarg, sabem que és un projecte complicat, però també tenim l'ajuda de 3 administracions, en este cas l'Estat espanyol, que ja sabeu que els pressupostos generals de l'Estat de l'any passat va incorporar una partida de 3 milions d'euros per a poder cofinançar l'obra. És pues, un edifici que intenta obrir-se al pati este que estem aquí perquè la gent pugui veure i disfrutar d'aquest edifici protegit i d'aquest espai públic. També busca pues, donar respecte i posar en valor els edificis que té al voltant, per això és una arquitectura diferent, més contemporània, que no busca rivalitzar en lo que és la composició arquitectònica de l'edifici este que tenim aquí, de les monges ni en el del mercat. I bàsicament això, té una forma la qual, aprofitant el màxim volum possible que ens permet la normativa i les necessitats de l'escola d'art, pues, que dona resposta a totes aquestes situacions que es troba de la ciutat. Sota el lema "Amposta fas goig", el consistori ha presentat una nova campanya de civisme per tal de sensibilitzar la ciutadania de que cal fer un bon ús dels recursos que s'estan facilitant per a recollir i llançar correctament la brossa. En aquest sentit, des de l'Ajuntament d'Amposta recorden que cal utilitzar els contenidors soterrats, la deixalleria mòbil i fer una bona gestió dels residus. Aquesta campanya està dividida en 3 fases. La primera consistirà en difondre el missatge a través de tríptics, cartells i també les xarxes socials. En la segona fase es faran xerrades en diferents associacions i centres escolars i en la tercera s'enganxaran vinils a les papereres per tal de poder-les senyalitzar. Pretén sensibilitzar a la ciutadania en la importància de fer-ho bé. I ho fem en 3 línies fonamentals. La primera és en la utilització d'aquests recursos que estem ficant per a recollir bé la brossa, tal com he dit, contenedors soterrats, deixalleria mòbil, la pròpia deixalleria que està situada al polígon de Toses, la recollida de trastes vells, després la pròpia gestió correcta dels residus, és a dir, que els ciutadans i ciutadanes entenguin la importància de poder separar bé per a poder incrementar aquesta selectiva, la brossa selectiva. Naix de la voluntat, com diem, de traslladar el missatge, no?, de que tenim una ciutat bonica, que tenim una ciutat que ens fa goig, però que també l'hem de cuidar i que la responsabilitat de l'administració és posar els serveis necessaris i també fer aquestes campanyes i, per tant, també busquem la corresponsabilitat, no?, en aquella idea una mica de no és més net qui més neteja, sinó qui menja en bruta i, per tant, poder traslladar a tothom. El jove atleta d'Ascó, Jailus Trampes, continua trencant barreres. Este cap de setmana ha aconseguit un nou rècord de Catalunya sub-20 en la modalitat de javelina amb una marca de 68,06 metres durant el Campionat de Catalunya de Llançaments Menors. Una nova fita d'aquest esportista d'origen etíop i esportista tan polifacètic que va començar jugant a futbol als equips inferiors del Nàstic i va continuar mostrant la seva potència en la mitjana distància de l'atletisme. Tot plegat el va convertir en el millor atleta de Catalunya sub-14 al 2019 i sub-16 al 2021. Pel que fa a la seva actuació com a llançador de javelina, Trampes ja havia assolit l'abril de l'any passat el rècord de Catalunya sub-18 a l'aire lliure. El Motoclub Sant Carles ha celebrat recentment el trial de nens dels Alfacs amb la participació de més d'una trentena de pilots. Silvestre Ginferrer, amb 34 punts, va ser el vencedor de la categoria promo. El protagonista de la categoria base va ser Pau Giral, que va completar les 3 voltes amb només 3 punts. Aleix Alcón va ser el vencedor de la categoria Levi més 8, gasolina. Amb 40 punts, Alcón es va imposar davant de Marc Colom i Enzo Serrano, segon i tercer, respectivament. Màxima igualtat a la categoria Levi, on Sergio Garrido i Adrià Carrasco van empatar a 21 punts. El criteri de desempat va afavorir els interessos de Garrido, que finalment va pujar fins al primer esglaó del podi.
Pel que fa als més petits, encasellats dins de la categoria iniciació, Sergi Mayol es va endur el triomf després de completar el trial dels alfacs amb només 27 punts. Tortosa donarà el tret de sortida a l'any Vergès esta mateixa tarda per commemorar el desè aniversari de la mort del poeta tortosí. L'Ajuntament ha preparat un seguit d'activitats durant més d'un any, com un premi literari, un congrés al voltant de la seva figura o la dignificació de l'espai Vergès situat al Parc Municipal Teodor González. L'any Vergès està organitzat des del Consistori Tortosí i compta amb el suport del Departament de Cultura i entitats i associacions de la ciutat i del territori. Aquest any 2024 farà 10 anys en què va morir el poeta i farmacèutic Gerard Vergès. Per això l'Ajuntament de Tortosa, conjuntament amb altres institucions i entitats del territori, vol commemorar la seva figura. Els actes començaran este mateix dimecres, coincidint amb el Dia Internacional de la Llengua Materna, on se llegiran fragments de l'obra de Vergès en diferents idiomes, i els actes acabaran l'abril del 2025. Aquestes activitats el que volen és posar en valor la figura de Gerard Vergès i destacar en aquest sentit que, com també us comentava, ho farem de manera conjunta en diverses administracions, com pot ser la Generalitat, i també en diverses entitats i associacions de la ciutat o del territori, per a que realment aquest any se convertisca en l'any Vergès i que, per tant, poguéssim posar més en valor la seva trajectòria i donar-lo a conèixer. Entre les diferents activitats previstes hi ha la creació d'un premi literari, la celebració d'un congrés o la dignificació de l'espai Vergès, tot per fer arribar la figura del poeta a la ciutadania. Amb lectures, rutes, exposicions, interpretacions, seguirem durant els següents mesos els actes dedicats a l'any Vergès. També es presentarà la digitalització de la revista Gèminis i serà la segona quinzena de novembre, unes dates en què habitualment s'organitzen les jornades de patrimoni literari ebrenc, en què enguany aquestes jornades se convertiran en un congrés dedicat a ell i a tota la seva obra. A més, la intenció és que les activitats també arriben a altres poblacions ebrenques. L'oportunitat de que a la resta del territori ebrenc se facin actes als pobles al voltant de la figura de Gerard Vergès. I durant aquest 2024 la nostra dedicació serà especialment de cara a això, de cara a encoratjar els pobles de Terres de l'Ebre i les ciutats que participen d'aquesta commemoració. Gerard Vergès va néixer l'any 1931 i va morir justament el 23 d'abril del 2014. Va ser farmacèutic, professor universitari i escriptor. Va ser distingit amb la Creu de Sant Jordi i va ser reconegut amb diversos premis. L'any 2009 va rebre la medalla d'or de la ciutat de Tortosa. I amb l'any Vergès posem el punt i final al nostre informatiu de l'Ebre Notícies d'avui. Però abans d'acabar tenim aquí a Dani Camacho per saber què ens presenta el temps per demà. Bé, demà torna a pujar les temperatures amb un altre repunt. Fins i tot s'arribarà fins als 24 graus en algun punt de la Ribera d'Ebre, tot com avançava del canvi de temps que ja ens ve divendres, on baixaran gairebé 10 graus les temperatures. Gràcies, Dani. Doncs, pel que sembla, demà encara gaudirem de bon temps. I nosaltres hi tornem demà a partir de les 3, com cada dia. Hola, què tal? Avui han començat el dia amb moltes boires, sobretot al prelitoral de les Terres de l'Ebre. Boires en alguns punts bastant denses, però com la sortida del sol ja s'han anat dispersant. Avui també han baixat un pelet les temperatures a l'espera de la baixada significativa que ens ha esperat divendres. Però anem pas per pas. Comencem amb la previsió del temps per a aquesta tarda de dimecres, amb màximes que no assoleixen els 20 graus, com sí que ho han fet en dies anteriors. El cel estarà força ennuvolat i, a més, quan caigui el sol, podrien tornar a aparèixer núvols baixos al litoral sud que seran compactats i que s'aniran estenent a la resta del litoral. Dijous tindrem un petit repunt de les temperatures, gairebé tocarem sostre, perquè, per exemple, en punts de la Ribera d'Ebre podríem arribar als 24 graus i a la resta del territori també sobrepassarem els 20 graus, sobretot al prelitoral. Les mínimes en alguns punts no baixaran dels 10 graus. El cel estarà força ennuvolat en algunes estones per núvols alts i prims, que començaran a arribar de matinada d'oest a est, i de cara al migdia el cel ja estarà més serè, i de cara a la tarda
tornarà a augmentar la nuvolositat, tot com avançarà, com diem, del canvi que ens ha esperat divendres, i és que a partir del divendres arriba el fred, podríem dir ja de debò, seria el fred més intens d'este mes de febrer i el segon del mes del 2024. Se tracta d'una caiguda de les temperatures bastant forta, ja que ara mateix tenim temperatures més altes del que seria habitual i, per tant, podrien arribar a caure fins a 10 graus. I amb l'arribada d'esta perturbació se podria obrir la porta a un tren de borrasques, però ja de cara a la setmana que ve, que podria deixar aigua a Catalunya, que tanta falta ens fa. I nosaltres ho deixem aquí, ja anirem a actualitzar la informació en les pròximes edicions del temps i acabem amb esta fotografia de les boires residuals que quedaven este matí a Tortosa, a sobre mateix del riu Ebre. Fins demà.